Claro. Y Tonica. Pero que se me dice Tonica venía por favor. Bueno, en aquell temps, el que tenia pare, pues vivia un poc millor. I jo no tenia pare, i quan jo n'havia algunes, Que guanyar el jornal és mal. muy bien. Pues el tío Castellet nos va a pagar. Y le dijo a la primera vegada, le dic, mare, ¿y qué me pega? Jo esperava poquet. Fa t'ha pagat un jornal sense. Sí? Pues ja no torne més. No torne més. Perquè jo no me guanyo com vostè. Jo no, em vaig veure maliciosa, que havia plorar i tot, que ja no ganava més. Tu te'n recordes que aquelles xiques, els joves, van dir l'altre dia que elles acabaven de remendar a migdia i se n'anaven fent una cerveseta i una ensaladilla cal casinero. Jo dic que nosaltres era diferent, perquè nosaltres diem demà van encendre la caldera per tenyir els bous. I entonces què fem? Tu, fresquita d'un moniato, tu, Carmen, du 2 queraïlles, tu, i duien queraïlles i cebes i ho rocíem en la caldera i teníem el sopar i el berenar. Fija quina diferència, Els forats del nas. claro, que quina diferència de la edat dels joves a la edat de nosaltres. Anaven de Campello a Sant Joan a peu. I allí agarràvem el tramvia i anàvem a la Cat a remendar les traïnyes del violí, que com tenien de remendar, doncs totes allí ben tapades, en el mocador, el sombrero, la falda hasta els peus, perquè com estava el llaüt més per avall i el volteig estava més alt, pues claro, aquells miraven i nosaltres tapàvem. I per dinar, A la platera. 2 plateres de sardina rostilla i una menjadera de vi. I passaven la sidra. Divinament, Quan tenien els anys, el tio Vicent, què feia? A Carmen una volteta, una malla. A Consuelo 2 perquè és més forta. Jo era un menueta i grosseta, però no tindria tanta força. I el tio Carlos feia, el tio Vicent feia. No, a Carmen una i mitja. I el tio Carlos feia, no, Carmen una. I feia, i després, la que queda què fem? I el tio Carlos, perquè era molt bona persona, això era un sol, paloteren les treballadores. Posaven el carretó i els 4, 5 o 6 bolses que quedaven les tiraven al carretó. Però això jo me'n recordo que el carretó era I la tia Rafaela al Perilloso mos dia, pues veniu a casa i allí sentim la ràdio, la única que tenia ràdio, ojo. I dia, i què sentim? Però si ara ja s'han acabat les cançons, no, ara anem a sentir la Pirinaica. Però com anem a sentir la Pirinaica? Si això està perseguit. Com que està perseguit? Posem a poquet a veu que d'aquí un rato passa la parella dels carabiners. Sents? I de xavo està la que mos cau. Posem la tia Rafaela, per l'amor de Déu, no sigueu atrevis. I els busqueres fem, i diuen que estan matant-nos. Que estaven per aquí, per Espanya, estaven tota la gent matant-se. En fi, Consuelo, què contes? No te'n recordes tampoc de la Pirinaica? Jo de Ràdio Andorra. No? Ràdio Andorra, que era la Pirinaica, dona. I la meva cosina, jo era molt preguntadora, i la meva cosina Rosa Gloria Estiga, pues nada, estava, mare, pare. I li dic, mare, com estàs al peàs? I ma tia, és que sempre estàs igual. Pues chica, calenta del cap. No veus que Rosa es calenta el cap? I dic, sí, Rosa me n'anirem a migdia i està ahí calentant-se el cap. Però si a mi ma mare m'explica com es posa el peàs, pues jo poso el peàs. De ma mare. Mira, enganxa ahí i ja el t'apanyes. Vas allà i ja està. I dic, tia, ja he fet això que s'ha calentat el cap. Però si Rosa està ahí 2 hores i per molt que es calenta no el treu, jo ja tinc el pedaç posat. Jo l'únic que dic que ella és que també són casabelles, que totes casabelles han sigut de la ulla. Totes, Totes.
el teu cosí Toni, l'Armaor, tots han sigut igual, perquè jo he anat en la bisabuela d'este xicón que està famós, la tia Maria Faco. Fueron yo a la magazín de Catorzúa, jo i la tia Maria Faco i la tia Teresa. Vaig estar 2 anys fica allí, tenia la clau, obria jo i tancava jo. Primer vaig estar... Sabes més bé que volies de jefa? Sí. Tu de jefa de... Sí, ma mare em dia, però què no taxes? Si ja passa 100 i tu encara xitar, jo ara vas corrent. Jo tenia la clau, obria jo i venia la tia Teresa i s'abuela, xocolata. Cuando feia fred, nos duies estas alas de chocolate. Qui? Nosaltres, una taza de cafè. A Maruja Tiriti, Maruja Tiriti. la dona de Pepe, Casabella. Nos duia el chocolate y allí pues pasaven las pradas, eran ben calentetes. A lo millor estava ploent i nosaltres prenem el chocolate. Nosaltres eren sopes de Allí tot malta. eren... Sopes de Això cibaeta. tot eren Lo que mos papeles. tocava. Quan vaig ir a casar-me m'ho vaig deixar de remendar. Pocs anys. Però Frasquito em va ensenyar que no volia que fera mitges malles. Ell volia el foraet, que fera un foraet bé i que es malles es fera bé i no fera mitges. No t'ensenyes com fulana que li agrada fer mitja malla. I després està això perquè siga tot anyucs. Tu fes el foraet ben fet. I jo pues, hi vaig fer cas a Frasquito i em vaig ensenyar molt bé en Frasquito Tendero. Pues yo no le hacía caso al tío Vicent. Jo sí, Defendía jo los garres así a través, porque así no roms, No, no, perquè però al seguir no roms una malla, però al través anava tota fora. Estava tota podrida. Frasquito, hi ha una dona allí que li agradava fer les mitges malles i entonces agarrava el Frasquito en les mans, zac, ala. Ara, ja s'ha acabat, ara fer-ho ben fet. Y yo acababa de trabajar de tocallos, que antes era Trecamp, a Maradén. Sí. Y bueno, éramos Maribel y yo flares, en 2 tardes al cap. Claro. Yo no sé, cuando el camp no me va a después de trabajar, que mi madre tenía conillos y todo allí. No había herba, pues me agarraban faves. Había un eso de faves. Y este Soto estava treballant allí en les Flares, el germà el pare de Fina. I nosaltres, claro... Però no estem parlant de faves, estem parlant de salsa. No, però jo estava al col·le. Les faenes que feien després de treballar. I me n'anàvem, i ja no havia herba, pues agarraven la mà, arrencaven la mà. Ai, dime, home, sí, jo he fet desacatos. Pues no petit. Ella era la valenta de casa, de ma casa, la valenta. Nos enxutaven totes a fer sàcia, Però la llumeta era que... Una bombilleta. No havia res. Pero tenía una bombilleta. En Cal Joanot, Una bombilleta. la caseta de la llum. Sí. Después los 4 camins. Els 4. Después para acá la tía, en la calle San Francisco, en había acá la tía Teresa y en Cataranena. Y después en Macasa. Y después en acá la tía Calorina, que viene en Casnaps, y es una llumeta a lo lejos. Una punta d'un carrer Estaven i així, l'altra punta ja no el l'havia palet i... Jo no l'havia més. Això, quan estava el Fabrilo, el mantecao ese. Pues teníem el mantecao. Y cuando se acababa el mantecao, pues la tona duia això, saimaes d'eixes, cuernos d'eixos, el que duia. Això ja estava ja. Sí, no sé, nos anaven ben menjades a casa. Entonces no había ya nada. Claro. Porque entonces nos era remendar y versacia Una altra clase de y ahora vida, pues diferent. ahora ya res. Pero como nos van deixar de remendar, pues nada, yo no sabia fer res. Quan em vaig casar i l'home fa Rosario i ell que va anar a remendar. Dic, Rafael, pues jo no sé fer res. Fa, bueno, pues ja t'aclariràs. I em vaig trobar una màquina de coser, sense idea de res. I la meva cosina Paca de Matia Frasquita, carretera, em va cosir un pijama pel meu Rafael. I jo deia, fíjate, i em fes bella el pijama, tinc que dir-li, Paca, toma. Vaig agarrar el pijama, el vaig descosir tot, em vaig trompar paper que ho feien els modistes, em vaig fer un patró i d'allí vaig fer els pijames. Després vaig tenir la neu a l'oli i vaig fer el mateix.
li crompava una bateta, la descosia tota, em feia el patró, i aquest patró, a l'any següent, pues li afegia un ditet, com que la xiqueta estava. I així han viscut, així. Les remendadores, pues hasta... Ens han apanyat en casa, no necessitamos un apanyat. Molt diferent la vida d'antes. Marichea, Marichea, barco de poco motor, va mala, mala maera, es monopatrón, de motores a barco, de Simón Pedro Luis, de Chique Pérez Alcalde, de Carrera Carrerita. I ara la pandaga. La pandaga. Marichea, Marichea. La pandaga t'ha guanyat. La pandaga t'ha guanyat. Marichea, Marichea. A pescar el calamar. Ha guanyat 2.500. I ella n'ha guanyat 3.000. No ho passa ningú les festes. Però la pandaga sí. Pi, pi, pi. La galusa és jo sí. Totes són tretes de la tia Fresquita Rata, eh?